termini de preinscripció pel pròxim curs a les escoles bressol públiques. Els 14 centres disposen de 744 vacants. Els tràmits s'han de fer al carrer de la Rasa o telemàticament, i hi ha de temps fins al 12 de maig. Diverses actuacions aconsegueixen millorar l'accessibilitat al barri de Can Boada del Pi. S'hi ha estat treballant durant els darrers mesos i ara les obres ja estan pràcticament enllestides. Avui les ha visitat l'alcalde, acompanyat per altres responsables polítics i tècnics municipals, i amb els veïns, que han valorat molt positivament la millora aconseguida a la zona. Hola, què tal? Molt bona nit. Avui també farem un cop d'ull al sector immobiliari a la nostra ciutat, que sembla que mostra cert repunt, i ho fa en la primera edició d'Expo Habitatge, que s'ha celebrat aquest cap de setmana. Després de la crisi, els agents veuen un creixement sostingut que convida a l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi econòmica. I en esports, pas importantíssim del Terrassa Futbol Club per la permanència a la tercera divisió. La victòria mínima, però suficient, de l'equip agarenc davant del Granollers fa que ara el Terrassa, a dues jornades per acabar la competició regular, s'allunyi de les places de descens compensat. Avui s'ha obert el termini de preinscripció pel curs 2016-2017 a les escoles bressol públiques de la ciutat. Els 14 centres disposen de 1.256 places, però només 744 vacants. Els tràmits s'han de fer al carrer de la Rasa o bé de forma telemàtica. Les famílies que vulguin matricular els seus fills en una escola bressol pública de cara al proper curs ja poden fer la preinscripció. El termini s'ha obert aquest dilluns i es tanca el 12 de maig. El dia 13, tot i que està inclòs dins del període de presentació de sol·licituds marcat per la Generalitat, a Terrassa és dia de lliure disposició i els centres estan tancats. Aquests tràmits, però, s'han de fer en aquesta ocasió al carrer de la Rasa número 24. D'aquesta manera, el Servei d'Escoles Bressol Municipal, ubicat des del 2011 a la Casa Germen, retorna al centre de la ciutat on es troben centralitzats tots els serveis d'educació. També es pot fer telemàticament a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Pel curs 2016-2017 s'oferten 744 places vacants, 589 a les 11 escoles bressol municipals i 155 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1.256 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys. Molts pares i mares han decidit portar els papers al primer dia. Pues si es más rápido, de las primeras ya al igual entras por eso, no sé, pero que porque como tenía hoy libre también he venido por eso. La veritat és que com que tenen un germà a l'escola i sé que entraran, pues no m'he esperat a l'últim dia per saber si quedaven places o no quedaven places. Havia de fer unes altres gestions també aquí a Educació i ja. De pas, ho he fet tot. La cap de Servei d'Escoles Bressol Municipals també ha canviat. Antònia Sáez ha passat el relleu a Mercè Fontaner. Continuem dins l'àmbit educatiu, perquè l'AMPA de l'escola Sala i Vedrines reclama més seguretat al voltant del centre. Dijous passat, un cotxe va atropellar un nen de 8 anys a la carretera de Rubí, davant de l'escola. El cop li va produir diverses fractures a una cama i a un braç, a més d'un traumatisme craniocefàlic. Arran d'aquest accident, l'AMPA de l'escola s'ha posat en contacte amb la regidora d'Educació, Rosa Rivera, per demanar més mesures de seguretat a les immediacions del centre escolar. L'AMPA admet que en ocasions hi ha un policia municipal que regula el trànsit, però que no és suficient en una via tan transitada. A més, recorda que no hi ha cap senyal que indiqui la proximitat d'una escola. Per això reclamen senyals que alertin els conductors i que obliguin els vehicles a reduir la velocitat al seu pas per l'escola. Ja han finalitzat les obres de millora d'accessibilitat a Can Boada del Pi. Els treballs han consistit en la construcció de voreres i la reparació del paviment, així com en la millora de l'enllumenat i l'eliminació de les barreres existents. També s'han repintat calçades i s'ha senyalitzat.
Can Boada del Pi és ja accessible per tothom i està millor connectada amb la resta de barris de la ciutat. Ha estat gràcies a un projecte de millora que s'ha desenvolupat durant els darrers mesos. Aquest dilluns, diversos responsables municipals, encapçalats per l'alcalde i amb la participació dels veïns, han visitat les obres que ja estan pràcticament acabades. La visita ha tingut lloc en el marc de la iniciativa Govern als districtes, que traslladarà cada trimestre, durant una setmana, al govern de la ciutat als diferents àmbits territorials. Els treballs han consistit en la construcció de voreres i la reparació del paviment, així com en la millora de l'enllumenat i l'eliminació de les barreres existents. Aprofitant l'actuació, també s'han repintat calçades i actualitzat la senyalització. El pressupost ha estat de 540.000 euros. Aquest és un barri que queda una mica allunyat, no?, pel fet que hi ha la riera que el divideix, i per tant el que es tractava també és de millorar l'accessibilitat, fer-lo més segur i també millorar les connexions amb la resta de barris de l'entorn i de la ciutat. Can Boada del Pi es prepara ara per una nova reforma molt més àmplia, la de la Ronda de Ponent, tallada des de fa més d'un any per motius de seguretat davant la degradació dels talusos de la riera del Palau. Tal com estava previst, els treballs començaran l'any que ve, s'executaran per fases i duraran entre un any i mig i dos. L'Ajuntament ja ha convocat els veïns a una reunió que ha de tenir lloc els propers dies per explicar-los els detalls de l'obra i escoltar les seves aportacions. El sector immobiliari mostra el seu repunt en la primera edició de l'Expo Habitatge, que s'ha celebrat aquest cap de setmana a la nostra ciutat. Després de la crisi, els agents del sector veuen un creixement sostingut que convida l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi. El sector immobiliari remunta. Aquesta és la idea que ha volgut mostrar la primera edició d'Expo Habitatge, la Fira Immobiliària de Terrassa, durant aquest cap de setmana al recinte firal. Després de la crisi, els actors del sector veuen un creixement sostingut que convida a l'optimisme, malgrat que tots coincideixen que la vivenda mai arribarà als nivells d'abans de la crisi econòmica. El que van tindre a l'època abans d'aquesta crisi, de l'any 2000, vull dir, fins a l'any 2006, vull dir, això no tornarem mai més perquè allà es van cometre molts errors per part de molta gent, vull dir, institucions, entitats financeres, el propi sector i en general. Jo crec que ara el que podem parlar és d'una estabilització de lo que és el mercat. Expo Habitatge és una aposta de futur i vol demostrar que el creixement del sector immobiliari pot arribar a ser important a Terrassa. Hem tornat a muntar aquesta fira perquè s'ha vist que hi havia una rebufada del sector immobiliari. El Gremi de Construcció del Vallès va proposar de muntar-la. Vam fer un tanteig entre totes les immobiliàries de Terrassa i constructores i vam veure que estaven interessades en poder tornar a muntar aquesta fira després de 6 anys. Els visitants han pogut veure què els ofereix el mercat de la vivenda entre promocions i ofertes. Per descomptat, els bancs també han tingut cabuda a Expo Habitatge. Els sindicats han valorat la jornada del 1 de maig, dia del treball, d'aquest diumenge a Barcelona en el programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa, que s'emet aquesta nit. Ho han fet representants dels dos sindicats majoritaris, Josep Sant Cristòfol, secretari general de la UGT al Vallès Occidental, i Sergi Martínez, secretari de Socioeconomia i Acció Territorial de Comissions Obreres Vallès Occidental Catalunya Central. A banda de comentar el 1 de maig, Martínez i Sant Cristòfol han comentat l'atur, la deslocalització d'empreses a la comarca, la reforma horària, el nou govern de Catalunya i l'escenari que obriria la creació d'un nou estat. També han assegurat que, a diferència d'altres vegades, participaran activament en la campanya electoral per les eleccions de juny. No demanaran el vot per cap formació concreta, però mobilitzaran l'esquerra per aconseguir la formació d'un govern progressista. El Quarto de Reixa s'emet a les 9 i a les 11 d'aquesta nit. El 2014 Espanya ha treballat menys. Nosaltres estem satisfets de que la mobilització, malgrat una mica tota la situació que hi ha contrària i tot el que plou i va plovent, etcètera, etcètera, doncs ens satisfà que hi hagi milers de persones que segueixin sortint al carrer el 1 de maig i segueixin prenent la commemoració de l'aniversari com una jornada de lluita. No? Potenciar de nou una situació de salarial a l'ofensiva, d'acord? Que les condicions econòmiques i salarials les tinguem de nou de tornada abans com les que teníem abans de la crisi i que la reforma laboral, evidentment, juntament amb la negociació col·lectiva, siguin els pilars bàsics per sortir-ne dignament com a treballadors d'aquest país. La FAB ha celebrat aquest dissabte la seva Assemblea General, en la qual ha prioritzat la transparència i la comunicació en el seu nou pla de treball. La sessió ha reunit més de 20 associacions de veïns de la ciutat i ha aprovat renovar i ampliar la junta directiva.
A l'acte s'han sumat 4 noves associacions de veïns. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha fet aquest cap de setmana l'Assemblea General Ordinària, un organisme que ha reunit a més de 20 associacions de veïns de la ciutat i que ha aprovat renovar i ampliar la Junta Directiva. A l'acte s'han sumat 4 noves associacions de veïns. A més, s'ha tirat endavant el Pla de Treball del 2016, un document obert a possibles canvis que ha de servir de full de ruta de la Federació per millorar i aconseguir un objectiu prioritari. A línies generals del pla, fàcil, tenim que ser més transparents. Transparent significa fer saber més a tota la ciutadania el que aprovem. I en això vol dir publicitar-ho més a la pàgina web i publicitar-ho més a tota la mediacomunicació. Tenim que millorar la comunicació. L'Assemblea General també ha servit per ratificar l'adhesió de l'entitat a la petició de municipalització del Servei de l'Aigua de Terrassa. L'acte ha acabat amb la intervenció de la regidora de Ciutadania, Meritxell Lluís. El que sí que és veritat, i això amb l'aprovació del nou reglament de participació ciutadana, el que hem hagut de fer i era necessari fer és buscar nous mecanismes i noves maneres de fer aquesta participació sigui més real i efectiva, no? La propera Junta Directiva, ampliada a 18 membres, decidirà qui ocupa els càrrecs de la presidència, la vicepresidència, el secretariat i la tresoreria. Alumnes de primària i d'educació especial d'escoles de Catalunya han participat en la 35a edició del concurs BBVA de dibuix escolar. El concurs té la finalitat de contribuir a desenvolupar habilitats i capacitats dels infants en el camp del dibuix i la il·lustració i fomentar a la vegada l'interès per la lectura. Precisament aquest dissabte es feia al Centre Cultural l'acte de lliurament de premis en un acte que ha comptat amb l'assistència de la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Maria Rivera. Els treballs premiats han servit per il·lustrar un nou llibre de la col·lecció Concurs de Dibuix Escolar. Així mateix, fins al 5 de maig, els dibuixos guanyadors s'exposen al públic en el vestíbul del Centre Cultural. En aquesta edició han participat 85 escoles de tot el territori català, procedents de 57 poblacions. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Comencem els esports amb futbol, amb un Terrassa que cada cop està més a prop de la permanència. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, amb aquesta victòria, no? Sí, sí, amb aquesta victòria contra el Granollers era importantíssim. S'havia de guanyar sí o sí si realment es vol estar un any més a la tercera divisió. El Terrassa, com diem, va fer ahir un pas de gegant per aquesta permanència a la tercera divisió. La victòria per la mínima, 1-0, sobre el Granollers, fa que el Terrassa s'allunyi de les places de descensos compensats quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. La salvació serà pràcticament matemàtica si es guanya diumenge al Morell. El Terrassa Futbol Club ha aconseguit aquest diumenge 3 punts d'or després de superar el Granollers per 1-0 a l'Olímpic. El triomf permet als de Toni Rodríguez pujar fins a la 13a posició amb 44 punts i allunyar-se així de les places de descensos compensats quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. Hi ha hagut poques ocasions de gol. Després d'un primer quart d'hora on el Granollers estava més assentat al terreny de joc, el Terrassa ha començat a dominar i a fer-se amb el control del partit. És qui ha arribat en perill a la porteria defensada per l'exterracista Ortega, fins que en el minut 25 Joan Grassa ha fet d'autèntic killer dins l'àrea per fer l'únic gol del partit. L'1-0 ha esperonat els agarencs, que a punt han estat de fer el segon en una gran rematada de Víctor Merchant des de fora de l'àrea. El Granollers pràcticament no ha fet intervenir Manu Martín, només en un xut llunyà de Carlos Cano. El Terrassa no ha sabut tancar el partit en un segon temps que ha començat amb una acció on s'ha reclamat penal a Maldonado. Òscar Hernando, Grassa i Carles Güell han pogut sentenciar, tot i que el Granollers ha donat un bon ensurt a l'afició local en els darrers minuts, amb una rematada de xilena que ha marxat fora per poc. S'ha guanyat, que era l'important. Guanyant diumenge al Morell, bueno, no sé, però tenim molt fet. Tindríem molt fet. O sigui, penso que ara estem en 44,
A més, sorpresament, el Manlleu també entra dintre d'aquestes càbales, perquè la setmana que ve hi ha un Palamós-Manlleu. Va començar molt bé i també entra dintre d'aquesta situació. Jo pensava que era l'Escó, jugant a Montañesa, que podia entrar-hi, i ha sigut el Manlleu. Bienvenida a la fiesta. Ara, más hòsties. El Terrassa jugarà diumenge amb el Morell el seu segon partit a casa, que tot apunta que serà a les 12 del migdia. Un triomf podria segellar matemàticament la permanència. Qui tampoc ha fallat ha estat l'afició. Unes 2.000 persones s'han apropat diumenge a l'Estadi Olímpic per presenciar aquest transcendental partit. Recordem que la Junta Directiva del Terrassa havia acordat l'entrada gratuïta per a tots aquests ciutadans residents a la ciutat i també als municipis de la demarcació com a Tadepera, Viladecavalls, Vacarisses, Rellinars i Ullastrell. Així doncs, la imatge de les graderies de l'estadi ha estat una altra, amb una major presència de persones tant a la zona de General com a la del Gol Nord, on tradicionalment ja s'ubiquen moltes de les penyes del Terrassa. I qui ho ha notat especialment han estat els jugadors i el cos tècnic agarencs, que han agraït la gran resposta de l'afició fent de jugador número 12 per aquest partit. Això sí, la plantilla del Terrassa ja sortia molt motivada al terreny de joc, tal i com ha assenyalat a la roda de premsa posterior al partit. Ara estem en un moment de la Lliga que potser has de tocar alguna tecla que no està a les cames, que està al cor. Val? I amb el cor també es juga i es guanya. I avui doncs, hem fet moltes coses abans del partit al vestidor. I jugadors que han sortit al camp amb llàgrimes de l'emoció que portaven a sobre. Bueno, s'han passat algun vídeo, s'han passat coses, hi havia moltes imatges dintre el vestidor amb fotografies, perquè tothom, sobretot els que no són de Terrassa, sàpiguen què és el Terrassa i què significa per la ciutat i per l'entitat aquest club. L'aspecte motivacional era... Bueno, hi han hagut detalls, no?, que ens han emocionat, no?, i bueno, això ens ha fet sortir amb un 200% d'energia, amb motivació i bueno, i ens ha anat bé. Ha posat el punt final a la fase regular de la divisió d'honor d'hoquei herba en categoria masculina. La Gara ha finalitzat primer en derrotar a domicili el Pozuelo, mentre que l'Atlètic ha acabat en tercera posició després de guanyar el Club de Campo. Ja estan així definides les eliminatòries de quarts de final que arrenquen aquest dissabte. Els ratllats s'enfronten al Taburiente, mentre que els de Can Sales es veuran les cares amb el Complutense. L'Atlètic Terrassa ha finalitzat la Lliga regular en tercera posició, després de guanyar aquest diumenge per 4-3 al Club de Campo en l'últim partit i superar-lo així a la classificació. El rival dels de Roger Pallarols als quarts de final pel títol serà el Complutense. L'eliminatòria, a doble partit, arrenca aquest dissabte a Can Sales. El duel contra els madrilenys ha estat elèctric, amb un Atlètic que ha millorat la imatge dels darrers partits. Tot i que Leandro Tolini ha posat per davant el seu equip en transformar un penal córner als 19 minuts, 3 més tard, Marc Bultó ha tornat l'equilibri. Un xut de revés de Marc Sallés en el tram final del segon quart ha col·locat el 2-1, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. Semblava que els de Can Sales tancaven el partit a la represa, quan Oriol Malgosa, sol al segon pal, ha fet el 3-1. Però el Club de Campo ha reaccionat amb 2 gols en un minut. Tolini tornava a marcar de penal en la darrera acció del tercer quart i només iniciar-se l'últim període, Joaquín Menini feia el 3-3. L'Atlètic no s'ha ensorrat i del possible 3-4, en un nou penal executat per Tolini, s'ha passat el definitiu 4-3 en el contraatac posterior que ha culminat Bultó. Pallarols analitzava el seu proper rival, el Complutense, així com els objectius del seu equip. L'objectiu d'aquest equip és guanyar la Lliga i, per tant, no em conformo amb tenir plaça allà aquí. S'ha d'anar a guanyar la Lliga i no hi ha més. Està clar que és un equip que ha perdut potencial, però si no anem amb mentalitat que és una eliminatòria i que s'han de guanyar els dos partits, doncs ens podem generar problemes. Nosaltres, aquest perfil d'equips doncs, més tancats al darrere i més de jugar amb un hoquei menys ofensiu, ens costa, o sigui que són dos partits importantíssims que s'han de guanyar els dos. Per la seva banda, l'Egara ha acabat primer de la fase regular després de superar 1-2 al Pozuelo. Els ratllats, que es garanteixen així la plaça per a l'Eurohockey League la temporada vinent, s'enfrontaran al Taburiente als quarts de final. Aquesta eliminatòria també es juga al Pla de Bonaire. I a la divisió d'honor femenina, Club Egara i Club Deportiu Terrassa també disputaran els quarts de final, però ho faran com a visitants. Les del Pla del Bonaire ho faran a Sant Sebastià,
mentre que el conjunt de les Pedritxes al camp del Júnior en la darrera jornada de Lliga, la Gara ha empatat precisament amb la Reial Societat, mentre que el Terrassa ha perdut amb el Club de Campo per la mínima. Club Agara i Reial Societat han empatat a un en l'última jornada de la fase regular a la divisió d'honor femenina. Un resultat, però, injust, ja que el conjunt de Nacho Fernández ha merescut guanyar. El gol visitant ha arribat en el darrer minut. Tots dos equips es tornaran a veure les cares aquest proper cap de setmana en l'eliminatòria de quarts de final que es disputarà a Sant Sebastià. La Gara ha dominat i, fruit de la seva insistència, ha marcat els 16 minuts, quan Maria Tost ha vist com el seu xut de penal el desviava una defensora basca sorprenent, Maria López de Guilaz. La Reial Societat també ha tingut ocasions en el segon quart, però Mariona Giravent ha estat un mur infranquejable a la porteria. Als 5 minuts de la represa, la portera de la Gara s'ha lesionat i el partit s'ha hagut d'aturar 10 minuts. Giravent no s'ha pogut recuperar i la davantera, Georgina Prat, s'ha col·locat sota pals. Tot i aquest contratemps, les ratllades han buscat el gol de la sentència i a punt ha estat d'arribar en una acció de Lídia Bosch que ha finalitzat amb la pilota al pal. Quan semblava que els 3 punts es quedaven al Pla del Bonaire, Patricia Maranya, de penal, ha fet el gol de l'empat en l'últim minut. Nacho Fernández es treu l'etiqueta de favorit en l'eliminatòria de quarts davant la Real Societat. Como se planteó el inicio de la temporada, con las bajas que tuvimos, la renovación de staff, el objetivo era otro, se cumplió el objetivo, después se cumplió el objetivo de quedar quintos para entrar en playoff, ¿sí? Bueno, ahora es disfrutar y las que tienen la presión son ellas. Ellas son las que tienen que defender porque es la Real. Nosotros tenemos que jugar y divertirnos, pasárnosla bien y yo creo que hoy se dio el resultado este porque las chicas vinieron a disfrutar, jugar con la seriedad que corresponde, pero a disfrutarlo, así que esperemos que sea parecido el fin de semana que viene. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut 1-0 amb el Club de Campo i com a 6è classificat s'enfrontarà el Júnior als quarts de final. L'eliminatòria juga a Sant Cugat. I qui acompanyarà la temporada vinent a la Gara i al Terrassa la divisió d'honor femenina serà l'Atlètic, que aquest cap de setmana ha aconseguit l'ascens, tot just un any després de perdre la categoria. Així ho celebraven jugadores i cos tècnic aquest diumenge al camp del Castelldefels. L'equip entrenat per Andreu Enric s'ha imposat per 1-3, certificant matemàticament l'ascens a l'elit de l'hoquei femení estatal, quan encara queden 2 jornades per acabar la Lliga a la primera divisió femenina. Dissabte, les groc i negres guanyaven 0-3 al Barça i, aconseguint ahir un nou triomf, s'asseguraven pujar de nou a divisió d'honor. El Pozuelo acompanyarà les de Can Sales a la màxima categoria la temporada vinent. Satisfacció màxima a les files de l'Atlètic, que ja s'ha marcat la permanència per l'any vinent. Sí, molt contents. Hem aconseguit un objectiu del club important, que era retornar aquest equip a la divisió d'honor i bé, doncs aconseguir-ho a falta de 3 jornades pel final és tot un èxit. L'important de quan comences encaixant un gol és ràpid refer-te i això ha anat molt bé. Això demostra també que som un equip amb mentalitat guanyadora, ràpid hem remuntat i després ja el Castelldefels, quan ha tirat tot l'equip amunt a pressionar, ens ha costat una miqueta més, però també hem sabut mantenir el resultat, vull dir que perfecte. Alegria i treball. Treballem perquè som un equip molt jove, i ens costarà estar... Bueno, l'objectiu de Sant Any que ve és mantenir-nos i a veure què passa. I en waterpolo, demà arrenquen els quarts de final de la divisió d'honor masculina. El Club Natació Terrassa ho farà a casa amb el Mataró en una eliminatòria al millor de 3 partits. No jugarà pel títol l'equip femení, tot i que està acabant la temporada amb bones sensacions. El conjunt de Xavi Pérez va certificar dissabte la permanència a la divisió d'honor en derrotar el Saragossa en el penúltim partit de Lliga. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha certificat la permanència un any més a la divisió d'honor després d'aconseguir aquest dissabte la victòria davant del Saragossa per 11-9. El conjunt de Xavi Pérez ha fet un partit molt seriós, conscient de la transcendència d'aquesta cita. Les agarenques no han fet concessions i amb un parcial de 3-0, amb un gol de Cristina Cantero i 2 de Paula Leiton, han encarrilat la victòria. Les aragoneses s'han col·locat 3-2 a l'inici del segon quart, però 3 gols més del Club Natació Terrassa ampliaven l'escletxa fins al 6-2 del descans. A la represa, el conjunt de Pérez ha acabat tancant un partit que sempre ha tingut sota control i que ha arribat a dominar per 5 gols, 10-5, al final del tercer quart. Només en els darrers 8 minuts, el Saragossa ha pogut reduir les diferències, però sense posar en perill el triomf de les agarenques.
Temporada molt dura i al final hem acabat en el nostre millor moment de forma. És la temporada on teníem un equip més jove, amb la qual cosa és més difícil, però també et dic que és la temporada on veig l'evolució de l'equip més de principi a final de temporada. Al final hem fet un salt, hem crescut, que això és el que buscava quan fèiem la prèvia a principi de temporada. Sabia que patiríem, sabia que ens costaria molt, a més sense començar sense la Paula, i hem vist que al final l'equip ha donat un salt endavant, totes les jugadores joves han agafat molts minuts i molta responsabilitat, i això és el que ens interessava des del principi. Una vegada més estem salvades. El Club Natació Terrassa, que acumula 3 victòries en els darrers 4 partits, puja fins a la 7a plaça amb 15 punts, a un només del Madrid Moscardó, equip que visitarà dissabte en l'última jornada de Lliga. El Centre Excursionista de Terrassa s'ha donat a conèixer amb la Festa de la Primavera. Els seus responsables s'han mostrat convençuts que és una bona manera de donar-se a conèixer a tota la ciutadania. A més, tots els diners que es recullin durant el cap de setmana aniran a l'ONG Oberts al Món. La primera Festa de la Primavera del Centre Excursionista envaeix la plaça Vella tot el cap de setmana amb diferents activitats. Els responsables del centre es mostren convençuts que és una bona manera de donar-se a conèixer a tota la ciutadania. A més, tots els diners que es recullin durant el cap de setmana aniran a l'ONG Oberts al Món. Una mostra del centre, hem portat el centre aquí, hi ha paradetes de les diferents seccions, de la secció d'investigacions subterrànies, de la secció de ciències, petites travessades, bueno, una mostra de tot el que fem al centre. Hem portat un mostruari amb catàlegs, amb la gent que ho du a terme. A la festa s'hi han unit els Minyons de Terrassa amb un Pilar i l'alpinista Òscar Cadiac, que aquest any provarà de convertir-se en el primer alpinista català a coronar els 14 cims de 8.000 metres de la Terra. Estic aquí invitat pel Centre Excursionista de Terrassa i per gaudir un dia solidari doncs, amb les activitats que fan, que és aquest dia 30 i el dia 1. Bueno, jo he portat el meu xiringuito, he desplegat les activitats que estic ara també mostrant, que és col·laborar en fer un documental. Les activitats que han preparat des del set van des de concerts fins a la instal·lació d'una pista americana, que ells han batejat com a pista catalana, per a totes les edats, un taller per aprendre a vestir-se per anar a la muntanya, un camió amb activitats infantils i una mostra de totes les seccions del Centre Excursionista. I acabo l'hora amb un apunt de natació adaptada. Divendres ens feien ressò de la participació de Sarai Gascón a l'Europeu que s'està celebrant a Funchal, a Portugal. I a la primera jornada, la que va disputar ahir la nadadora del Club Natació Terrassa, no només va aconseguir l'or en els 50 metres lliures S9, sinó que a més va aconseguir batre el rècord d'Europa que ella mateixa tenia des del 2014 en l'Europeu d'Eindhoven, i es va quedar només 14 centèsimes del rècord del món. I això que deia que no anava preparada per aquest europeu. I de moment, la primera prova no ha anat gens malament. No, sempre va més enllà, la Sarai Gascón, no? Amb els seus propis rècords. Demà té el 100 papallona. Anem a veure si s'emporta un altre metall. Molt bé, ens ho expliques demà. Gràcies, Ivan. Vinga, adéu, Laura, adéu. Una representació del grup promotor del projecte de construcció de l'Àguila de Terrassa ha estat rebut aquest divendres a la tarda per l'alcalde Jordi Ballart en el seu despatx d'alcaldia. La delegació de l'Àguila li ha exposat la idea de crear una nova figura que s'uniria al bestiari existent en l'actualitat a la nostra ciutat. Ballart recorda que ja de per si Terrassa és una ciutat rica en tot tipus d'imatgeria, gegants, bestiari i capgrossos, entre d'altres. A més, la tradició també és ben llarga, ja que els gegants vells daten de 1850. Amb el retorn de la democràcia i la recuperació de la Festa Major, no ha parat de créixer el nombre de figures a la ciutat, moltes d'elles de barris i d'escoles. Per tant, l'Àguila és un complement a la imatgeria de la ciutat. Es diferenciarà de la resta de bèsties ja existents pel seu paper solemne i protocolari, sense llançar foc ni aigua, només oferint els seus balls a la població. La Festa de la Santa Creu ha plegat la cultura popular aquest primer diumenge de maig. L'Esbar de Terrassa ha tornat a organitzar amb èxit aquesta festa que se celebra en el cor de Can Aurell, des de la plaça del Progrés fins a la Sagrada Família. Ha tornat a ser un bon moment per veure una mostra de la cultura popular de la ciutat. Terrassa ha celebrat avui la 31a edició de la Festa de la Santa Creu a l'Església de la Sagrada Família. Un any més, l'Esbar Terrassa ha convocat la cultura popular per homenatjar els padrins de la festa, que aquest any són l'Albert Canal i l'Antònia Figueroa, i per mostrar de nou el Ball de la Coca.
Els geganters, els bastoners, la colla sardanista amb unicrits, l'escola al cim, els diables de la Maurina, el drac beluc de Can Aurell, en Pep Pensut, Treure Vall i el Pintoret han format part d'una festa on tothom hi ha participat. Un cop acabat el que és la benedicció de la creu, s'entra l'Eucaristia i dintre l'Eucaristia doncs, es fa la benedicció dels panets, els panets de la Santa Creu, que aleshores, un cop ja beneïts, es reparteixen per fer l'ingressos de l'Església. Un cop fet l'ofrena dels panets, els gegants de Terrassa entren davant de l'alta i fan el ball de la catxutxa. Moltes persones han assistit a la festa de la Santa Creu, que ha acabat amb un refrigeri per tots els grups de cultura popular que hi han participat. Des d'avui es començaran a destriar els noms dels padrins de la festa de l'any vinent. I de la cercavila a la romeria, la que han celebrat els abruceneros, amb la presència de més de 200 persones a la zona de Mossèn Homs. El temps ha acompanyat les diverses activitats que s'han fet i que han tingut el moment àlgid amb un dinar popular. Més de 200 persones han omplert l'esplanada de la Torre de Mossèn Homs per celebrar la 42a romeria de los abruceneros de Terrassa, un acte que ajuda a mantenir els lligams entre Abrucena i la nostra ciutat. El tret de sortida l'ha donat la missa encapçalada per una bandera d'aquest poble d'Almeria. La benvinguda oficial l'han donada l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el president de la Germandat Andalusa de San José de Abrucena a Terrassa. Hoy celebramos pues, el día de San José Obrero, que es patrón de nuestro pueblo natural, Abrucena, y que con esta edición pues llevamos ya 42 años y bueno, pues intentando pues seguir las tradiciones y la cultura un poco de nuestro pueblo y también pues de aquí de Terrassa, ¿por qué no? El temps ha acompanyat i després dels actes matinals, com l'entrega de les plaques commemoratives dels abruceneros d'aquest any, era el moment d'un dinar popular que ja feia estona que es preparava. La festa ha continuat a la tarda amb més música i diversió. El Cinema Catalunya ha projectat aquest cap de setmana 6 pel·lícules del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. Han estat dues sessions cada dia, de divendres a diumenge. La sala del carrer Sant Pere ha projectat una selecció d'algunes de les millors pel·lícules simultàniament a la 6a edició del festival a un preu de 3 euros. A la nostra ciutat les projeccions començaven aquest divendres. En la inauguració s'ha pogut veure Les amigues de l'Àgata, una història iniciàtica que parla de la joventut, de la fi d'una etapa, de la pèrdua i de la fidelitat. L'acte ha comptat amb la participació de les directores de la pel·lícula i també del director del festival. La segona sessió de divendres ha estat per The Club, de Brillante Mendoza. El director ha mostrat com intenta recuperar la seva normalitat a aquesta localitat filipina al cap d'un any de ser arrasada pel tifó Aiyan. I l'Auditori Municipal ha estat escenari aquest dissabte del concert que ha ofert Gospel Vallès amb l'espectacle titulat Let's Get Musical for Ghana, sota l'organització de l'ONG World Vision. El recital s'ha fet en benefici del projecte de construcció de 3 aules per a l'escola de Tazundo, una petita comunitat rural del districte de Zabzugu, a la regió nord de Ghana. El districte de Zabzugu és el més pobre de la zona. El 85% de la població viu sota el llindar de la pobresa, depenent de l'agricultura de subsistència, i l'ingrés mitjà per càpita és d'uns 24 euros al mes. Un 86% de la seva població és analfabeta. Per això la Fundació World Vision, amb suport de l'Ajuntament de Terrassa, s'ha proposat complir l'objectiu de construir 3 aules a l'escola de primària de Tazundo. I per fer-ho necessita el suport econòmic que li ha portat la venda d'entrades d'aquest concert de Gospel Vallès. Marxem. Us recordem que aquesta nit Quico Simó entrevista el programa El Quarto de Reixa a Josep Sant Cristòfol, secretari general d'UGT al Vallès Occidental, i a Sergi Martínez, secretari de Socioeconomia de Comissions Obreres al Vallès Occidental Catalunya Central. Els dirigents sindicals analitzaran les reivindicacions laborals a motiu d'aquest 1 de maig i també l'actual panorama polític. Més notícies al Terrassa Digital i a les xarxes socials. Gràcies per la vostra companyia i que acabeu de passar una bona nit. Fins demà. Thank you.